un element que em penso que no és menor a falta de la, a banda de la falta sistèmica d'Estat, és la feblesa del nostre mercat. He dit sovint en aquests mesos últims, ho hem repetit gairebé cada dia al llarg d'aquests últims mesos, que probablement la principal contradicció que nosaltres tenim és la nostra capacitat de crear talent i el desajust entre la nostra capacitat de crear talent com a país i el nostre o la feblesa del nostre mercat. Tenim més capacitat de crear talent que no pas mercat per acollir-lo. I només, en fi, ara no ho faré perquè en fi, se'ns faria tard, però només que mirem els arquitectes que surten cada any de les escoles, els dissenyadors que surten cada any de les escoles, o la gent que surt de l'escola de cinema de Terrassa, descobriríeu o veuríem com el nombre de persones que cada any surten amb voluntat i capacitat creativa està pel damunt de la capacitat que tenim d'engullir-ho en termes de mercat intern. Per tant, un país que té un mercat petit i té una gran capacitat de crear talent necessita eixamplar fronteres, necessita compartir la cultura amb un projecte nacional que a més impliqui internacionalització de la seva vida cultural. Bé, davant de tot això ens haurem de ser capaços de xifrar polítiques públiques més adients i més eficients. És imprescindible, és sens dubte imprescindible. Ara n'acabo de mencionar alguna, com internacionalitzar, com cooperar més entre les administracions, com generar més confiança entre societat civil i món públic, com treballar més en termes estratègics, com fer una administració infinitament més eficient que la tenim, com desplegar iniciatives més sostenibles en els grans, mitjans o petits equipaments, com treure diners de sota les pedres, haurem de buscar diners de sota les pedres, no ens podem conformar amb els que pot posar sobre la taula el govern de Catalunya, som un estat, hi ha d'haver altres fórmules, no és ara el moment d'entrar-hi, però haurem de descobrir i haurem de posar sobre la taula propostes en totes aquestes direccions. És evident que tot això haurem d'animar-nos a fer-ho entre tots aquells que participem del sector cultural. La cultura no la produeix l'administració pública, això també ho repeteixo cada dia, la cultura la fa la societat, la fan els creadors, la fan els emprenedors, la fa molta de la gent que aquí esteu, és aquesta la gent que té la responsabilitat de tirar endavant, nosaltres tenim la responsabilitat de posar-nos-hi al costat, de fer-hi costat, de fer les coses més senzilles, de posar-hi condicions raonablement còmodes perquè tot aquest esperit creatiu i emprenedor es pugui desplegar. Per tant, animar a tothom és la nostra missió, animar a tots els agents, col·laborar, posar-nos-hi al costat, desplegar les formes de treball i les formes de diàleg i cooperació que permetin que tot això avanci amb convicció. Haurem d'apel·lar amb una mica més de convicció, sí, a la societat per sumar-se a la causa culturalista. Certament, la causa culturalista no és una qüestió dels culturalistes, és una qüestió del conjunt de la societat. El conjunt de la societat ha d'entendre, i nosaltres som els principals segurament culpables de que no, així no sigui, de que no s'entengui, que el principal capital del nostre país és justament la cultura. Per tant, hem d'aconseguir fer un salt en aquesta comprensió. La cultura no és un ornament, la cultura és un fonament, i hem de repetir-ho, repetir-ho, repetir-ho fins que el conjunt de la societat ho faci seu. Ens cal modernitzar, per tant, l'estructura política, l'estructura política del país, ens cal modernitzar l'estructura institucional per posar-la justament al servei de la major culturalització possible del país en el que vivim. I ens cal fer-ho amb la màxima, sens dubte, convicció. Avui comencem i acabo una, si m'ho deixeu dir així, una ofensiva a favor de la cultura. I ho fem en un moment en el que sembla que tots hem d'estar una mica mirant-nos endins perquè tenim dificultats. Justament per això estem començant una ofensiva més, i espero que sigui sòlida i de llarga durada, a favor de la cultura. Una ofensiva que almenys en l'àmbit que a nosaltres ens pertoca, que és el de l'administració pública, mirarem de convertir en un trencament el més rotund possible de rutines. No calen, no podem acceptar les rutines, les hem de trencar, no hem d'acceptar, no hem de donar per bo res del que, per molt que respectem tot el que tenim fins al dia d'avui, hem de trencar-les, hem de mirar de donar les dinàmiques de treball doncs, la màxima novetat, la màxima renovació per tal de que sigui el més eficient possible per tirar endavant totes aquestes coses que tenim al cap.
Evidentment, ho hem de fer des de la cooperació com a principal principi. La cooperació entre sector públic i sector privat, la cooperació entre administracions, la cooperació entre executiu i, no cal dir, legislatiu. I hem de ser, finalment, tal com us deia, el més ambiciosos possible. Tinc la convicció que tenim un tresor amagat, un capital extraordinàriament... és evident, ja ho sabem, tots els que estem aquí, estem convençuts del valor de la cultura. Ara, hem de ser ambiciosos, treure'l de nosaltres mateixos i convertir-lo per tots els catalans en la seva principal riquesa. Tinc la convicció que entre els que des del món del pensament hi heu treballat, des del món de les polítiques pràctiques hi treballen i des del món del conjunt de la societat repartida per tots els sectors, àmbits i territoris del nostre país, si ens en convencem, farem un gran salt per la cultura del país i, sens dubte, pel país. Per tant, a tots els que heu estat convidats i teniu ganes i teniu voluntat d'expressar idees, sapigueu, les acollirem amb absoluta disposició per tal de, en fi, promoure, impulsar, desplegar entre tots aquesta ofensiva que creiem que és imprescindible, no només per la cultura, sinó que també pel país, aquesta ofensiva per la cultura i pel país, perdó, aquesta ofensiva de tots per la cultura i per al país. Moltíssimes gràcies.